Bé, ja sabeu que venim a la presentació del llibre. Abans de començar a dir res, ja que la tenim aquí dempeus, l'editora del llibre, la productora, l'editora del llibre, la Laura Huelga, ens farà quatre mencions sobre les facilitats o dificultats de publicar un llibre d'aquestes característiques i el per què. I entrem després una mica a la presentació i ja són les dues creadores d'aquest llibre. I de moment, Laura, si vols dir... Hola, doncs jo soc la Laura Huerga, soc editora de Raig Verd, és un projecte que vam començar ara fa 13 anys. Una editorial és una empresa molt difícil de tenir i de portar endavant perquè les produccions són molt complicades. Elles us en poden donar ara mateix 5 cèntims també. Però la veritat és que tenir una editorial és un privilegi quan t'arriben projectes com aquests. Aquest projecte per mi va ser un regal. És cert que conec la Isabel Montaner de fa temps, però em va donar també l'oportunitat de conèixer la Blanca Coibinent i vam venir amb un projecte per mi fascinant, perquè nosaltres treballem el feminisme des de moltes vessants, treballem un feminisme interseccional, que és per mi com ha de ser el feminisme, i com l'entenc, i com el visc, i com el divulgo i tot. I em vam venir amb un projecte que parlava des d'una perspectiva que nosaltres no n'hem parlat mai i que em semblava imprescindible parlar perquè, com tantes d'altres, n'he sigut víctima, però també perquè pensava ha de canviar alguna cosa. La veritat és que ho vaig veure molt clar des del primer correu que l'Isabel em va escriure. Vull dir, no tenia cap dubte que això s'acabaria materialitzant en un llibre d'alguna manera o altra. Però he de dir que quan la cosa va agafar forma teníem 13 articles científics i alhora la vessant de testimonial, que li donava aquesta proximitat i aquesta possibilitat d'empatitzar amb les pacients i els pacients que estaven vivint tot això, doncs per mi va agafar una dimensió molt més grossa i vaig veure com d'important era. Malgrat ja sabia que era molt important, vaig veure que a part important podia incidir i canviar alguna cosa a la societat. És cert que l'assaig en català és una cosa molt difícil de fer, però per mi era molt important perquè l'assaig, una cosa que sí que dona, és la possibilitat de posar aquestes qüestions, aquests debats, aquests temes als mitjans de comunicació, que els mitjans de comunicació en parlin. Elles han fet un munt d'entrevistes i la veritat és que és un goig sentir parlar d'aquestes coses a Catalunya Ràdio, a la tele i la setmana que ve a Grasset. Llavors, per mi és molt important publicar els llibres aquests per posar aquestes qüestions sobre la taula i que els mitjans de comunicació en parlin. Res més, només dir-vos que ha sigut per mi un absolut privilegi treballar amb elles dos, que encara no s'ha acabat, que tindrem edició en castellà més endavant, ja d'aquí un parell de mesos, i que per part nostra, això, moltes gràcies realment. No he tingut l'oportunitat de dir-vos-ho fins ara i ara que em doneu aquest minut, gràcies de debò. Moltes gràcies, Laura. Bé, volíem vincular una mica la presentació d'aquest llibre, primer, a què és el col·lectiu Ronda i quins són els objectius i els valors que defensem, i també a que som conscients que el dilluns va ser el dia de la lluita per l'erradicació de la violència de gènere. I violència de gènere n'hi ha de molts tipus i en molts àmbits, i un dels àmbits és el de la salut, i és un dels que es parla poc. I a més, hi ha d'altres violències, i en el vostre llibre es veu, que acaben generant també acudir al sistema sanitari amb una sèrie d'afectacions que venen d'aquestes altres violències. Així que jo m'he llegit el llibre, després ja farem una mica de col·loqui, però sí que m'agradaria només donar-nos 2 apunts. És que fa la visió de com estem en àmbit de salut respecte a la igualtat de gènere i la perspectiva, el biaix de gènere i demés, la perspectiva de gènere, i ho fan amb 2 punts de vista diferents però complementaris, que és el de la persona pacient, que pateix aquestes discriminacions, i el de la persona professional que cada dia s'ho troba a les seves consultes.
Us les presento perquè sí que ha dit el nom Laura, però jo no ho he dit encara. Isabel Montaner, que és periodista, feminista, dona, i especialitzada en violències masclistes, i la Blanca Coibinent, que és metgessa de medicina interna al servei d'urgències de l'Hospital Clínic i que vas crear, he vist el llibre, la Comissió Clínica de Sexe i Gènere en Salut. Per tant, tenen molts arguments per saber el que diuen. Si voleu explicar en l'ordre que vosaltres vulgueu, per què aquesta idea, per què aquest llibre, per què d'aquesta manera. Jo començaré explicant el perquè del títol, no? Perquè sempre la primera pregunta que ens fan, no? Per què aquest títol, no? I és perquè això ens ho hem trobat, jo crec que totes les dones i totes les que esteu aquí segurament alguna vegada ens han dit que som unes exagerades, no hi ha per tant, ets una histèrica, també això ens semblava massa dur pel títol, no? Ho vam consultar amb la Laura, no? I dèiem, bueno, doncs ets una exagerada, potser alguna no ho ha sentit directament, però sí implícitament se'ns ha dit, no? I no només en l'àmbit sanitari, sinó en qualsevol àmbit, jo que sé, en l'àmbit laboral que esteu vosaltres. Si una dona es queixa d'assetjament sexual, segurament li diran no hi ha per tant, ets una exagerada, segur que has interpretat malament, i per això volíem que fos un títol impactant, perquè això és necessari per un llibre, però també que reflectís la realitat i la realitat que hi ha dins el llibre, que és que les dones som unes exagerades. I no sé, això que preguntaves, ho dic jo, Blanca? Continuo de per què... Una mica el que ha explicat la Laura, nosaltres el que volíem fer era un llibre divulgatiu. Jo com a periodista el que a mi m'agrada és arribar al màxim de gent possible, des d'un periodisme que sigui social, des d'un periodisme que lluita per les desigualtats, i llavors sí que era necessari també la mirada del sector sanitari, de les professionals, i pensàvem que combinar el testimoni de dones que havien patit aquesta violència amb de dir, però això no som unes exagerades, sinó que hi ha tot en l'àmbit sanitari, tècnic, professional que assegura que això està passant. Llavors ens semblava que era una bona manera de poder divulgar, que arribés a quanta més gent possible, millor. I aquesta va ser la idea. No sé si vols afegir res, Blanca. Jo una mica voldria afegir el tema del llibre, no sé si no, però sí. El que és el tema del llibre, que el que intenta justament és ser un tema molt científic, o sigui que sigui una cosa molt objectiva, que realment no és només que som unes exagerades o que ho diem perquè ens podem sentir malament, sinó que realment és així i no hi ha discussió possible, perquè amb la ciència som bastant quadrats nosaltres i no hi ha massa discussió. Llavors, fins ara el que ha passat amb la medicina és que és una medicina única, és un model únic que habitualment està basat en els homes. El 90% no diria, però és un model únic que en la majoria d'estudis hi ha majoria d'homes i quan no n'hi ha, doncs el model, diguem-ne, acostuma a ser masculí. Llavors, això fa que si no ens separem, doncs no ens sentim representades. No és que no ens sentim, no som representades. I les dones i els homes són molt diferents. I no diguem ja els gèneres no binaris, que això ja no està enlloc ni representat ni se l'espera. Llavors, és evident que som diferents. O sigui, externament ningú té dubtes de que som diferents, que el sexe i el gènere ens determina. És una cosa que fenotípicament per fora està claríssim. Ja no és només per l'aparell reproductor ni per fora, sinó externament. El mateix que ens determina externament ens determina internament. Ens determina com són les artèries i les venes, ens determina com són les cèl·lules, ens determina com assimilem els fàrmacs i com els eliminem, com els acumulem, ens determina l'efecte que el fàrmac faci amb nosaltres, ens determina com les manifestacions clíniques i el pronòstic de les malalties. I per tant, si això ens determina i és tan diferent, ho hem de mirar per separat, perquè si no ho fem bé. Si ens fem un model únic i nosaltres som diferents, no ens estem representades. No puc posar l'exemple de les peres i les pomes perquè el meu fill se'n riu, però posaré de les peres. O sigui, les peres de Sant Joan i les peres llimoneres són peres igual i bones igual i són fruites igual, però no es cuiden igual, unes són resistents, les altres són delicades, unes necessiten un cultiu, les altres necessiten un altre, i totes són peres i totes són fruita, però no té res a veure la cura que necessitin una a l'altra, el temps que durarà, etcètera. Doncs
amb les persones iguals. Totes som diferents, totes ens diferenciem per moltíssimes coses, per l'edat, per si tenim diabetis o no tenim diabetis, per mil coses, i pel sexe i pel gènere, òbviament ens diferenciem. Per tant, això s'ha de traduir en la medicina. Llavors, ja hi ha alguns estudis que ens miren diferent i que han vist que hi ha coses diferents i amb algunes coses ja ens tractem diferents. Però en moltes coses, per exemple, amb els fàrmacs, mireu qualsevol prospecte de fàrmac, qualsevol, la dosi és X. Si ets més petit, més gran, més gros o més jove, potser canvia, però no canvia mai pel sexe, i és obvi que ha de canviar pel sexe. Llavors, tot això ha de canviar perquè si no ho fem malament. Normalment les dones sortirem perjudicades perquè el risc d'intoxicació és molt alt, però també els homes poden sortir perjudicats perquè potser la dosi és insuficient. Llavors, ho hem de fer separat. No som iguals, si no som iguals no ens hem de tractar iguals. I llavors, una mica, el llibre és donar exemples i fer difusió d'això perquè tothom en sigui conscient, perquè no ens conformem en que ens tractin com a tothom igual, sinó que cadascú ha de ser diferent. Llavors, doncs això, el llibre intenta exemplificar amb casos reals en els quals el no haver-ho fet ha penalitzat molt aquestes dones, les quals realment les estem molt agraïdes perquè han explicat experiències, la Isabel us ho dirà millor, experiències que han estat doloroses o han estat perjudicades per això, per aquesta globalització de la medicina, i pensem que això pot ser un abans i un després, no pot ser un clic perquè la gent, fins i tot els nostres professionals, canviem una miqueta. A mi, perdoneu, m'agradaria incidir en que, tal com feu el llibre, es demostra que aquest biaix de gènere està a totes les fases de l'àmbit sanitari, o sigui, des de la investigació i desenvolupament, pels fàrmacs, pels tractaments, l'aplicació d'aquests fàrmacs o d'aquests tractaments, com deies ara, des de la detecció i la diagnosi, inclús. O sigui, una dona va queixant-se de que li fa mal al braç i li diuen una cosa i l'home va i li diuen que és un atac de cor. O sigui, hi ha coses que són el tema de ets una histèrica, ets una depressió i potser és un trastorn psicòtic. I estan totes les fases, inclús després en el seguiment, quan ja s'ha acabat un tractament mèdic. Ho heu demostrat, no? Ho heu constatat que és així. Sí, clar, una mica és això, no? És que és en totes les fases de la malaltia perquè, ara sortiré una mica en defensa del meu col·lectiu, no? O sigui, fem el que hem après. Si s'ha investigat, si els estudis són únics, amb un model únic, de predomini masculí. Habitualment els estudis són 60, 2/3, 1/3, 2/3 homes, 1/3 dones, això és la gran majoria d'estudis. És a dir, tira molt més el model masculí, però sí com sigui, és únic. Estem barrejats, ens analitzen junts. Si jo necessito 4, l'altre potser necessita 5 i mig. Si ens analitzen junts, posen 5 i no va bé a cap dels dos. Llavors, hem estudiat amb aquest model únic. Els llibres són amb aquest model únic. Les classes són amb aquest model únic. Els protocols que treballem són amb aquest model únic. Llavors, nosaltres ho fem tal com ens diuen que ho fem. Ho fem bé. O sigui, no és que ho fem malament. Fem tan bé com ho podem i no és que no vulguem donar importància. Però sí que això que ens explica aquesta senyora no quadra amb res del que hem estudiat, doncs deu ser que no té res. I potser sí que té alguna cosa. Llavors, el que es tracta és de canviar-ho tot des del principi. Hem de reescriure la medicina. I això, clar, és molta feina. Bueno, jo crec que amb els testimonis, això es veu molt clar, quan totes elles expliquen el procés que han viscut des de l'inici, des que van sentir-se malament fins al final, i com els ha afectat, el que deia la Blanca, que al final totes tenen seqüeles i diem que això és importantíssim d'incorporar aquesta mirada a la medicina en totes les etapes, això des de l'educació a la recerca i a totes les etapes, perquè jo ho dic i sembla exagerat, però és que ens hi va la vida, perquè hi ha dones i testimonis que han estat a punt de morir, vull dir que no han mort, no se sap molt bé per què, perquè a últim moment les van diagnosticar bé, però vull dir que és importantíssim, no estem parlant d'una tonteria. El que passa que, com diu la Blanca, si el que s'ensenya és determinat per l'home, doncs llavors, clar, vull dir que elles, les professionals sanitàries, el que fan és fer el que els diuen que està bé. Llavors jo també dic que tampoc no són heroïnes, perquè clar, tampoc no poden fer-ho tot amb una visita mèdica, canviar tot el sistema. Llavors això, i ho diem nosaltres a la introducció, que cal una política pública feminista decidida i que això no existeix. I una política pública feminista que sigui interseccional, com deia la Laura, que el llibre també ho recull, això, els casos de que no només és el sexe i el gènere, sinó també la condició socioeconòmica, la condició de dona migrada, l'edat,
I després, també tot el tema, les persones trans, per nosaltres va ser impossible incloure-les, ni les persones no binàries, perquè si no hi ha estudis amb dones, el que és amb els gèneres dissidents és que no hi ha res. O sigui, la Blanca ho pot dir millor que jo, però no hi ha res. Llavors, vull dir, també hem d'ampliar aquesta mirada, perquè encara que sigui un percentatge baix de població, són persones que també tenen molts problemes, i molts problemes per mals diagnòstics, no? I per mals tractaments, però no per culpa dels metges, sinó per com s'ha dit que s'havia de tractar. O sigui... Si la resposta al tractament és diferent, ara, per exemple, en el cas del càncer, ara està molt de moda, hi ha el tractament nou, que és la immunoteràpia, que està basada en el sistema immunitari, i ha estat un tractament revolucionari que està salvant moltíssimes vides, està curant molts càncers que fins ara eren incurables. Però les dones tenim un sistema immunitari totalment diferent als homes. No sé si heu sentit a parlar de malalties immunitàries, tipus el lupus o les malalties, les tenen les dones, no les tenen els homes, perquè la resposta immunitària de les dones no té res a veure. Per tant, un tractament que es basa en la immunitat ha de ser per força molt diferent, no? I clar, fins ara ja s'està començant a veure que les dones tenen molta més toxicitat i molta menys resposta i que s'ha de fer variants i s'està començant a estudiar, però fins ara tot igual no pot ser, perquè tot igual vol dir que uns es curaran i els altres no. Llavors hem de fer un tractament diferent. Llavors hem de fer des del principi. I el que deia ella que no podem fer-ho soles ni sols, o sigui, això ha de venir de molt més amunt, perquè qui financia aquestes investigacions són òrgans de govern que faciliten aquestes investigacions o laboratoris privats als quals se'ls ha de donar unes directrius perquè no puguin investigar si no és d'aquesta manera. Això acostuma a ser molt més car, molt més farragós, molt més temps, però és que ha de ser així, perquè és que si no ho estem fent bé, ni per uns ni per els altres. O sigui, si no som iguals, s'investiga diferent perquè ens podem equivocar i molt. És el que diu ella, va la vida de molta gent, no? Llavors s'ha de fer bé. M'agradaria destacar que vosaltres parleu de 13 malalties concretes, parleu de la isquèmia coronària, del trastorn de l'espectre autista, del càncer de mama i d'altres càncers, de l'aturada cardíaca, de la pèrdua gestacional recurrent, de l'asma amb la comorbilitat psiquiàtrica molt vinculada a ser víctima de violència de gènere, cefalees, intoxicació farmacològica, que l'acabes de comentar, obesitat, trastorns de la conducta alimentària, i aquí sí que posem l'exemple d'home i dona, igual que amb el càncer de mama també, la psicosis i la violència obstètrica. Per què aquestes 13? A veure, la idea era no fer malalties de dones, perquè era de visibilitzar que en qualsevol malaltia, ara potser sóc una exagerada, des que et trenques un braç fins que tens un atac de cor, hi ha un biaix de gènere i de sexe. Llavors, el que volíem era que la gent que llegís el llibre veiés que en qualsevol malaltia que tingui pot haver un biaix de gènere i que tingui eines, que al final és el que deien totes les testimonis, que malgrat que en algun cas va ser dolorós l'entrevista, perquè era recordar tot un procés molt dolorós i que a més encara amb seqüeles, encara avui en dia, doncs elles deien que malgrat això volien participar per ajudar altres dones a que poguessin identificar si els hi passava amb elles el mateix que els havia passat amb elles, doncs que tinguessin eines, que sabessin que no són unes exagerades, que el que senten és veritat, i no és allò de dir és que em fa mal aquí, és que això són nervis, pren-te un ansiolític, que això és... Això tenim un cas del llibre d'una noia, la noia que tenia isquèmia coronària, que va estar durant 5 anys diagnosticada d'ansietat, quan en realitat tenia un problema coronari i que li van salvar la vida a l'últim moment. Vull dir que també va ser que pobra i amb seqüeles importants que té ara. Llavors, doncs això volíem això, que fossin malalties comunes, diguem-ne, entre cometes. M'equivoco, que en dic comunes? No. O sigui, malalties habituals, malalties... Hem triat malalties, primera, perquè fossin exemples diversos, que fossin diversos, després això, que no fossin només malalties de dones, sinó malalties que afectessin a tothom, que fossin o freqüents o greus, perquè si tu parles de càncer la gent s'ho mira així, si tu parles, segons de quina parles de la grip, potser no s'ho mira ningú, i llavors, o que fossin molt freqüents, com el mal de cap el té tothom, doncs llavors que fossin freqüents. I després que tinguéssim alguna mica d'evidència científica, perquè hi ha moltes coses que encara no sabem què és el que hi ha. Llavors, per exemple, de isquèmia coronària ja se sap molta cosa, del càncer es comença a saber, el càncer de mama, per exemple, amb els homes realment, en aquest cas està molt malament, encara s'ha d'investigar molt. Havíem de saber una mica, perquè si no, què diríem en el llibre? Quan les dones us han explicat les seves històries,
des del punt de vista primer periodístic i també del mèdic, com ho heu entomat? O sigui, com ho heu viscut? Ja coneixíeu que això era així evident, com elles o us ha sorprès alguna cosa? Bueno, ara ell explica... Les entrevistes les va fer la Isabel, però les vam triar... O sigui, cada una de les autores va triar a la malalta. Ja la coneixia i coneixia la seva història. O sigui que no era una sorpresa el que explicaríssim, perquè ja la coneixíem i per això la vam escollir, diguem-ne. Bueno, Com et va poder impactar les històries de cada Home. una al conjunt? a veure, diré que hi ha històries que impacten més que d'altres i també... Bueno, són entrevistes molt íntimes, no? Que al final estableixes una relació d'intimitat i d'empatia cap a aquella persona perquè aquella persona pugui explicar coses que són doloroses, no? I l'has d'acompanyar. Vull dir, són entrevistes que van ser molt llargues, jo què sé, algunes de 2 hores o de més, no? De crear un espai amable perquè elles poguessin explicar. Algunes coses jo no les he posat al llibre perquè són coses ja tan íntimes que, clar, quan entres en aquest espai expliques moltes coses que jo després pensava, home, això si ho veuen en un llibre potser no els hi fa tanta gràcia, no?, de veure-ho, no? I, home, la veritat és que després d'alguna entrevista jo vaig sortir tocada, no?, perquè veus, no?, la situació, o jo què sé, se't posen a plorar, llavors dius, bueno, si voleu parem, no continuem, o si no vols explicar-ho, no?, perquè, clar, no és fàcil per a una persona explicar un procés dolorós d'anys, no?, i d'anys i que encara té conseqüències, no? Doncs jo què sé, la dona de la cefalea, per exemple, una dona que treballa, és una dona migrada, que treballa amb les cures, com és habitual, amb les dones migrades, i, bueno, aquesta senyora, o sigui, ara mateix camina malament, no hi veu bé, a causa d'això, que no li van diagnosticar bé la cefalea. Exacte, no? I llavors, bueno, doncs ella, a més, amb la por, perquè, clar, ella és la que manté la família que té a Bolívia. Llavors, clar, si ella no pot continuar treballant, no pot enviar diners a les filles i al fill. Llavors, per ella tot això és una angoixa enorme. I l'entrevista va ser a les 9 de la nit, perquè no podien, tot el dia estava treballant. Vull dir que també és d'agrair-li que després de tot això, a les 9 de la nit, vulgui fer una entrevista explicant tot el dolor que va patir durant mesos i mesos, no? Vull dir que són entrevistes que jo els agraeixo molt amb elles, de veritat, i jo sempre ho dic a tots els actes, perquè que algú t'expliqui coses tan íntimes i tan doloroses no és fàcil. I després veure un llibre jo crec que a alguna fins i tot li deu costar de llegir el que va explicar, no? Sí, hi ha històries molt dures i en moltes, bueno, per ell almenys, relacionades amb la violència masclista, que és el que comentaven del 25 de novembre. Clar, parlem de la psicosi relacionada amb la violència i de l'asma relacionat amb, que a mi m'ha sorprès, l'asma com a malaltia derivada de la violència. Podem haver vist els que portem incapacitats permanents aquí al despatx i per experiències personals i pròpies, que sí que hi ha molta com es diu això? Psicosomatització, sí, de les malalties, del que pateixes, però l'asma a mi m'ha sorprès que també pugui venir de la violència. La violència masclista, una característica que té és que és una violència continuada i estàs sotmès a un estrès continuat. L'estrès continuat, això segrega una sèrie d'hormones que forçosament afecten a les malalties i poden afectar a qualsevol tipus de malaltia. No és que les desencadenin, o sigui, potser sí que somatitzes i presentes una fibromiàlgia que potser no la tindries, per exemple, però sobretot empitjoren i dificulten el diagnòstic. I és el que passa amb l'asma. O sigui, és més difícil de controlar, si hi ha una situació de violència, és molt més difícil de controlar, per exemple, la diabetis, molt més difícil de controlar l'asma, o sigui, empitjoren la clínica, el pronòstic de les malalties. És un factor, diguem-ne, empitjorador. Llavors, és molt més freqüent que l'asma greu, o sigui, per exemple, està associat la violència de gènere amb l'asma greu, està demostrat. No està demostrat que estigui associat a l'asma normal. L'asma normal, probablement, hi ha més prevalença de l'asma amb dones que amb homes, però probablement no estigui tan associat amb violència masclista, però sí amb l'asma greu. Jo volia comentar el cas de la dona que pateix asma, que és una dona que durant molts anys ha patit violència masclista en l'àmbit de la parella i després en l'àmbit familiar, amb el pare també. Violència masclista psicològica i també física. Llavors, clar, pensem que aquestes dones, el que diu també la Blanca, són dones que tenen una baixa autoestima, molt baixa. Aquesta dona era cap de cuina i al final deia que no sabia ni fregir un ou, imagineu-vos, i que es queden sense feina, depenen de l'home,
es queden sense xarxa. Bueno, i llavors és molt difícil sortir d'aquí quan tens una malaltia, no? Clar, tu no et poses en primer lloc, perquè com que tens l'autoestima tan baixa, ja d'entrada, com vas al metge li dius que estàs patint violència masclista. Vull dir que és molt difícil explicar això. I després és molt difícil també cuidar-te tu, perquè clar, amb la baixa autoestima el que vols és satisfer el teu maltractador, perquè al final és així, perquè no em maltracti, no? Llavors, clar, jo crec que es barregen moltes coses. Sí, això és un altre dels motius del mal pronòstic, és això, és la poca cura que tens, o sigui, el mal control que fas, la poca adherència al tractament, la poca adherència als controls, moltes vegades se salten molts controls, no van a urgències o hi van i se'n van i tornen un altre dia, van a hospitals diferents, és una conducta molt erràtica i això és impossible, tenir un bon control de qualsevol malaltia. I això forma part de la baixa autocura, la baixa autoestima, qualsevol altra cosa passa per davant. I això també ho relaciono amb l'altra, després ja parlarem de les altres malalties, que és l'altra que està relacionada amb les agressions, que és la de les 3 germanes, que en parla una, però són 3, que han patit agressió sexual des de la infància, no? I que també han somatitzat, però totes 3, curiosament, amb afectacions psiquiàtriques, a més greus, les 3. I tenint 2 germanes amb afectacions psiquiàtriques greus diagnosticades, amb ella triguen un fotimer d'anys que li estan dient tens una depressió, fins que detecten. Bueno, ella també és una persona amb moltes eines, perquè... Sí, em sembla que és periodista. Sí, estudia. Sí, és una persona amb moltes eines, amb una xarxa familiar important que li dona suport. Llavors, també això, la socialització de gènere, també afecta. Llavors, ella va suplint totes aquestes mancances o aquests problemes psicòtics amb altres eines que té, intel·lectuals i familiars i de xarxa. Llavors, per això també és important que en aquest cas es veu molt el que és la socialització de gènere, igual que amb la noia de l'aspecte autista, no? Vull dir que n'hi ha casos que influencien més el sexe i n'hi ha d'altres que influencien més el gènere, no? I sí, en el cas aquest és això, 3 germanes, les 3 amb abusos a la infància, la mare també, que llavors... Sí, la mare també, llavors, clar, aquest és el problema també dels abusos, no? Que clar, és una cosa també generacional, la mare no les va protegir perquè una dona que també ha patit abusos és molt difícil que tu després, primer, no ho expliques, aquesta vergonya, ara que dèiem tant al 25N, que la vergonya de canviar de bàndol, clar, la mare tampoc no les va protegir, llavors aquí es barregen moltes coses. I una altra que m'ha sorprès i m'ha generat molta tendresa és la senyora de 80 anys. És la de la intoxicació farmacològica. M'ha generat tendresa perquè penso, una persona de 80 anys va amb la seva filla, però ella vol explicar la seva història perquè cap dona més li passi això de prendre medicaments que et van donant, fins que et genera un problema greu. És molt maca, aquesta dona a mi em va generar molta tendresa, perquè és molt amorosa i era allò amb unes ganes de parlar. Ho has plasmat, perquè genera aquesta tendresa quan llegeixes. Digues. No, això, el que dèiem de les intoxicacions. Aquesta senyora prenia un fàrmac que el prenia de tota la vida, però clar, quan una persona es fa gran, el ronyó ja no funciona tan bé i normalment necessites menys dosi. I en les dones això encara és més important. Llavors, una mica el que dèiem de les interaccions d'altres factors, no solament és que siguis migrada o que siguis pobra, també que siguis gran. És diferent una dona gran que un home gran, a nivell de gènere i a nivell de sexe. A nivell de sexe també és diferent. Llavors, si seguim amb els mateixos protocols i els mateixos esquemes, ella prenia la dosi rigorosament, no se'n saltava ni una, i tampoc no en prenia mai de més, però es va intoxicar i molt, i va estar a punt de perdre la vida. Llavors, una mica insistir en això, que no es pot generalitzar, s'ha de particularitzar amb el sexe, amb el gènere, amb l'efecte que fa el sexe sobre el gènere i l'edat sobre el sexe, i tot plegat, tot junt, perquè cada una de les coses és important i, evidentment, el sexe i el gènere potser és de les coses més importants, les característiques. Quan parleu del capítol del càncer de mama, hi ha una cosa que a mi m'ha sorprès perquè no ho sabia, i és que exclouen de la detecció precoç del càncer de mama a les dones de més de 70 anys. Això és així? Sí. Blanc. Sí, això també exclouen els homes, vull dir, tots aquests cribatges poblacionals es fan amb un criteri cost-efectiu.
Si haguessin d'incloure totes les dones, doncs seria molt car, com que a partir de 70 anys és més difícil que tinguis un càncer o que el fet de diagnosticar-lo una mica més tard impliqui algun canvi en el tractament, doncs no es fa. Evidentment que seria molt ideal que fessin totes les dones, no? Però és un tema econòmic, fonamentalment. Si fossin homes no sé si ho farien, eh? No sé si ho fan també amb el càncer de pròstata. Probablement. No sé si fan cribatge, no?, amb el càncer de pròstata. No és un cribatge així establert com el càncer de colon, no, però tots els homes de més de 40 anys doncs ja els fan un PSA. I també una altra curiositat. Només poseu l'exemple de 2 homes en el tema del càncer de mama i el trastorn autista. Per què? Bueno, com he dit abans, hi ha molts menys exemples d'homes que surtin penalitzats per aquesta generalització. Hi hauria altres exemples, per exemple, l'osteoporosi masculina es coneix molt menys i molts estudis, la majoria d'estudis hi ha més dones o estan fets amb dones i per tant a vegades alguns tractaments són per extensió que s'apliquen amb els homes i no es coneix tant què passa amb els homes. Però en general passa poques malalties, normalment és al revés, i per això hi ha més dones. Jo crec que la proporció és molt correcta. Però és que el viatge de secció de gènere ens afecta a les dones, bàsicament, llavors, sí, en aquests 2 casos, i també hi ha molts menys homes amb càncer de pit, molts menys homes amb trastorns alimentaris, vull dir que... Sí, el percentatge de càncer de pit, en homes em sembla que posava un 0,5 o 1% dels homes pateix càncer de mama només. Sí, probablement sigui una miqueta més, però sí, en proporció a les dones és molt menys. Per què li diríeu a les persones que estan aquí presents que han de llegir aquest llibre? Bueno, perquè veuran, no?, potser identificaran que vosaltres també heu patit aquest viatge de gènere quan heu anat a una consulta mèdica i llavors que sapigueu, o si no l'heu patit, que sapigueu el que passa, no?, el que passa quan vas a una consulta mèdica i no se t'escolta. Bàsicament jo crec que hi ha també un problema de comunicació. A les dones no se'ns escolta. No es té el valor de la paraula nostra, no és el mateix que el valor de la paraula d'un home. Llavors, jo crec que això ha de servir per dir no, el que jo dic és real. I si em fa mal al pit no són nervis, és alguna cosa més, no? I llavors jo crec que serveix per això, no?, per veure que a més aquest viatge de gènere ens afecta això, a qualsevol malaltia que puguem tenir, i que si nosaltres sentim una cosa i la vivim d'una determinada manera, allò és important i allò s'ha de tenir en compte, no es pot menystenir, que és el que ens passa, no?, que normalment, en qualsevol àmbit, vull dir que no és només en el sanitari, però em sap greu perquè hi ha la Blanca aquí representant el sector sanitari. A veure, també en el sector sanitari també haig de dir que s'escolta poc, això és veritat, moltes vegades s'escolta tant com podem, però que també hi ha pocs recursos i poc temps a vegades per escoltar, vull dir que no crec que sigui el problema del sanitari, sinó una mica de la situació en què es troba. Es troba agobiat, sembla que té 10 esperant o 15, només té 7 minuts, no pot escoltar molt. I a vegades les dones s'han d'escoltar més perquè les dones moltes vegades no entren tan directes, sinó que moltes vegades és la situació. A vegades no és que tingui dolor al pit o que em cansi, sinó que el que passa és que no puc anar a buscar els nets, i això és el que m'està preocupant, que no puc anar a buscar els nets, i llavors hi vaig quan no puc anar a buscar els nets, però abans no hi anava, no? I llavors, doncs, bueno, potser per dir, si no pot anar a buscar els nets, per alguna cosa serà, no? I després insistim en el que ella diu, si passa qualsevol cosa, qualsevol símptoma, qualsevol cosa que us fan al metge o que fa algú anar a consultar, ningú hi va perquè vulgui, ningú hi va a passar l'estona, o potser algú, però normalment no s'hi va a passar l'estona. Si algú hi va és perquè té algun símptoma que el preocupa o que l'està afectant, l'està molestant. Per tant, allò és important. Pot ser tan important com que sigui una isquèmia coronària que et pot matar, pot ser que no et mati, però que et fa desgraciar la vida i t'alteri la qualitat de vida. Per tant, també és important. Una ansietat és molt important. És a dir, a les dones se les sobrediagnostica, perquè moltes vegades no ho tenen i quan no sabem el que té, doncs mira, ansietat i tan amples, però a vegades sí que tenen ansietat. Si hi ha ansietat s'ha de tractar, perquè l'ansietat dificulta molt la vida, et condiciona una molt mala qualitat de vida i t'ho passes fatal. Per tant, no s'ha de menystenir. No, això és ansietat, tranquil·la, no és res, no? Ansietat és molt. Llavors, també s'ha de tenir la importància l'ansietat, no? Llavors, una mica és això. Si tens un problema, s'ha d'escoltar i se li ha de fer cas. Encara que no sigui el que nosaltres esperem que sigui. Encara que no quadri amb els nostres esquemes o amb els nostres llibres. Nosaltres, els que portem aquí al despatx temes de salut, que són incapacitats permanents, baixes mèdiques, ens trobem molt habitualment que quan arribes al jutjat a defensar, a anar a buscar una incapacitat per una dona, tot el que són això, les malalties d'ansietat, depressió, no, ens hem trobat, malalties que són fibromiàlgies, fatigues cròniques, que són malalties de dones, o una isquèmia coronària, inclús. Jo he tingut alguna que,
costa més aconseguir la incapacitat quan la clienta és dona que quan és home. I a vegades amb la mateixa malaltia. Ens passa molt, inclús amb malalties traumatològiques. És una afectació, una lumbàlgia en un home segurament que et donarà la incapacitat, però amb una dona que és netejadora, que també la seva feina també és física, amb aquesta dona netejadora igual no li dona la incapacitat. Per tant, aquest biaix que dieu no s'acaba en el sistema sanitari, sinó que continua en el reconeixement a la persona, que suposo que això forma part del que deien les dones a les que heu entrevistat, de una estava cobrant un subsidi, l'altra estava... O sigui que no tenen el reconeixement social de la seva situació clínica, tampoc. Imagina't si és important trencar aquest biaix de gènere a la salut, perquè com afecta després a la vida laboral, és que és importantíssim. I jo crec que encara no som conscients que ja no només és que ens hi va la vida, sinó ens hi va la qualitat de vida, no? La qualitat de vida de la salut, de laboral, no? Sí, ara jo no hi havia pensat en això, gràcies, perquè em sembla increïble això, com no es té en compte la paraula de la dona, no? Que tu vas a un tribunal, un tribunal, i si és un home sí que se't creu que tens fibromiàlgia, però si és una dona no, ets una exagerada, no? Tornem-hi, no? No sé si voldríem obrir torn de paraules per si algú vol fer algun comentari, comentar alguna experiència pròpia o ajena o conocida. No sé si algú vol dir alguna cosa. No? La primera paraula sempre costa molt, Vinga, va, que algú s'atreveixi. No? Vinga, Joana, espera, que t'apropo. Ah, sí, ara s'ha micròfon i tot. Sí, vale, així? Està bé. No, jo en realitat, des de que parlàveu, que pensava en una cosa que al final l'heu dit, no? Que és que la sensació que tinc jo quan anem al metge és que teniu molt poc temps per escoltar a ningú. És a dir, ja no només a les dones, sinó que les metgesses i els metges teniu molt poc temps. I pensava que a més, les persones, o almenys tinc la sensació que les persones quan anem al metge se'ns ha educat molt a esperar que ens facin proves físiques, no? Que em demanaran una analítica, una radiografia, i no sé si potser un canvi de perspectiva interessant seria que també s'eduqués en què has d'explicar el teu context socioeconòmic o el teu context familiar, no? Perquè això és una cosa que potser sí que les dones fan més quan diuen és que no puc anar a buscar els nets o no sé què, però clar, tampoc esperes explicar si has estat víctima d'una agressió sexual quan vas a demanar que et costa respirar. I crec que això potser també és un canvi. Això és un canvi i això seria importantíssim. De fet, és que no preguntem. O sigui, ningú explicarà que l'agredeixen a casa o que se sent maltractada o que, molt menys, que l'hagin violat. Això no ho explicarà ningú si no ho preguntes. Hi ha moltes més coses que hauríem de preguntar. Per exemple, les conseqüències de l'embaràs no són només, un embaràs, diguem-ne, de complicacions de l'embaràs no són només en aquell moment, sinó que a la llarga poden tenir molts efectes físics importants. Ningú pregunta si vas tenir un embaràs abans de temps, un naixement abans de temps. Hi ha moltes coses que no preguntem perquè no tenim aquest temps. I el que deies de sense educar, és molt important educar a la gent que expliqui, però sobretot nosaltres a preguntar i després a explicar. Si expliques, t'estalvies molts fàrmacs. Llavors, clar, a vegades no tenim aquest temps per explicar i llavors, mira, si amb un paracetamol o amb una benzodiazepina es queda tranquil·la, doncs potser m'estalvio mitja hora d'explicació, perquè és que a vegades és mitja hora. I llavors cal donar aquest temps, perquè és important. Això tan important amb dones com amb homes, probablement amb les dones sigui més important, però és molt important. Algú més vol comentar alguna cosa? Clar, amb això que dèiem del temps, que és veritat, que nosaltres sempre ho diem, que les metgesses no poden ser heroïnes i en 7 minuts saber la vida d'aquella persona. Llavors, per això dèiem, cal una política pública realment feminista, realment que tingui en compte això, que es puguin fer visites més pausades, perquè si ve una dona que ha patit violència masclista, segurament, o sigui, el primer dia no t'ho dirà, i tu has de fer confiança en aquella dona, tenir també sensibilitat i intuïció, anar fent preguntes indirectes per saber què passa, i llavors això, en 7 minuts, és impossible, això és real. Jo al final el que trobo és que, clar, ens falta, com dèieu al principi, unes polítiques públiques que vegin l'aplicació de la igualtat de gèneres amb una perspectiva
global. O sigui, no es pot tractar només la perspectiva de gènere a l'àmbit laboral, la perspectiva de gènere a l'àmbit judicial, la perspectiva de gènere a l'àmbit salut. No, ha de ser global. I hem d'anar... Perquè, clar, per què tenim un sistema sanitari com el que tenim? Perquè tenim un sistema sanitari productiu. Hem d'anar ràpid i hem de fer moltes visites, perquè fa uns anys no era tan així. Jo recordo que abans les visites als metges, i no soy tan vieja, es podien fer amb una mica més de temps, amb una mica més de dedicació. Els metges tenien els seus pacients sempre. No, és que és veritat, però aquest sistema sanitari productiu, vist des d'un punt, jo no soc empresària, però des del punt de vista empresari és un error, perquè tu visites, fas 10 visites i al final te'n tornen 5 d'aquestes perquè no es resol el problema, per tant tornen i tornen i tornen. Hi ha moltíssimes tornades almenys a urgències d'on jo soc, molta gent que torna a urgències, no et serveix de res. Millor que t'estiguis mitja hora més i ja no tornis, s'estalvia el seu transport, el seu descalabro familiar, tota l'espera de 4 hores a urgències, tota una consulta, perquè tu estiguis mitja hora més i ell s'estigui mitja hora més. Doncs potser és millor invertir, o s'haurà d'invertir molt, amb molts diners i amb molt temps, però a la llarga els resultats en salut seran millors, per tant tornarà menys gent, els resultats, menys complicacions, menys fàrmacs, tot més barat. El que passa és que és veritat que això suposa, primer, tenir la sensibilització i haver integrat la filosofia feminista com part de les polítiques que s'han d'aplicar, tenir molt clar que la igualtat de gènere ens beneficia a tots individualment i com a societat, i a partir d'aquí començar a aplicar aquestes polítiques que sobre paper igual ja les comencem a tenir, perquè hi ha lleis d'igualtat que estan força bé, però que no s'acaben d'aplicar. Clar, el problema és això. Hi ha moltes coses que no s'apliquen. També hi ha moltes lleis, o sigui, hi ha lleis que obliguen, o sigui, moltes, per exemple, beques per finançar projectes de recerca, per exemple, per estudiar un fàrmac, doncs ja es tindrà en compte la perspectiva de gènere i es té en compte, legalment ja es té en compte la perspectiva de gènere. Què passa? Que els avaluadors, els científics que avaluen això no saben encara el que és la perspectiva de gènere, moltes vegades no ho saben, es pensen que hi hagi moltes dones investigant, però no és això, és diferent, és que ho analitzem per separat, que incloem dones, que incloem més mostra. Llavors s'ha de fer molta formació, llavors a vegades hi és, però està allà i no saps ben bé si no ho saben, si no els interessa, però no es té en compte, a la pràctica no es té en compte moltes vegades. Llavors no és només posar-ho en una llei, és vetllar perquè s'apliqui, si no, no serveix de res. Bueno, em sembla interessant el que deies, que realment hauria de ser així, o el que deia la Blanca, el sistema mèdic, que al final això de benefici immediat al final no és real, però vivim en un sistema capitalista on el que prima és això, el benefici immediat. Llavors no es veu amb una perspectiva de futur, no es veu amb una perspectiva també social, de posar en el centre les persones i no els diners i no el negoci. Llavors, jo crec que és cert que tenim bones lleis, a més, tenim bones lleis, a més el marc europeu ens obliga a l'educació a introduir la perspectiva de gènere, que això és mentida, no es fa, vull dir que això ja us ho podem dir, jo també soc professora de la universitat i això no es fa, vull dir, les assignatures que jo faig que són de perspectiva de gènere a la comunicació són optatives i són a l'últim any del grau, o sigui, quan ja han estat 4 anys estudiant un altre tipus de comunicació, arriben a quart, llavors jo els dic, tot el que heu estudiat fins ara ho anem a desmuntar, perquè ara estudiarem la comunicació feminista. I això és la perspectiva de gènere a les universitats i en la medicina també. Llavors, clar, és que és molt difícil. I si les lleis després no estan desenvolupades, no tenen pressupost adequat, no s'apliquen realment amb aquesta perspectiva transversal, ja podem tenir bones lleis, que en tenim, la veritat és que són bones i el marc europeu també és bo, però clar, si les lleis no són recomanacions, què us he de dir a vosaltres? Són obligacions, no? Però al final ens ho prenem com si fos una recomanació que corre per allà i que vola, i que, i això que diu la Blanca, no? Sí, que hi hagi perspectiva de gènere, i perspectiva de gènere és que hi hagin dones, com si ser dona ja volgués dir que tens perspectiva feminista. També. Això, mal de muchos consuelo de tontos, també passa als jutjats amb els jutjats. O sigui, la llei està molt bé, però qui ha d'aplicar aquesta llei? Per molta formació que els hi facin sobre paper, també una altra vegada, si no tenen la sensibilització, si no estan conscienciats de que és necessari aquest canvi, tampoc ho apliquen. I al final sortim perdent aquest 50% de la població, o més, que som les dones, més, com deies abans, tot aquell que no siga
hombre, blanco, amb una certa edat determinada en un context social. I ja si afegim temes classes i de més. No sé si voleu comentar alguna cosa més, voleu dir alguna cosa més? Bueno, jo crec que també hem d'agrair, no? Això és un llibre coral, perquè hi han participat pràcticament 30 metgesses i algun metge, no? Llavors, bueno, també agrair a tota aquesta gent que sempre ha estat molt predisposada i que, a més, vull dir que ha acceptat, no?, les recomanacions de canvis que hem fet, i jo també agrair també a la Blanca, perquè nosaltres no ens coneixíem i la veritat és que venim de dos mons tan diferents com venim, no? Un científic i un social, no? I doncs la veritat és que ens hem entès molt bé i ens hem coordinat molt bé, no? Amb les nostres diferències. Sí. I ha anat... Moltes diferències. Ara que fas aquest comentari, com vau arribar a crear aquest projecte juntes, si no us coneixíeu d'abans? Perquè si us coneixíeu té sentit, però si no us coneixíeu, com vau arribar aquí? Un dia va venir a veure el despatx. No sé per què vas venir. Bueno, com a periodista que sempre vas buscant i sempre vas pensant, no, idees loques, el cap de comunicació del clínic em va dir, doncs mira, presentaré la Blanca, perquè jo vaig anar allà parlant amb ell de tot el que feia i de coses vàries. Va dir, presentaré la Blanca, i dic, vale. I llavors la vaig anar a veure i ens vam entendre molt bé i jo ja deia, doncs mira, Blanca, què et sembla si fem un llibre de... I ella de seguida va dir que sí, igual que la Laura, no? Quan la vaig trucar de seguida va dir, sí, i dic, bueno, doncs escolta, perfecte. I ens vam conèixer així, vull dir que va ser... Sí. No, bé, la veritat és que qualsevol cosa que sigui positiva o, bueno, que ajudi a aplicar la perspectiva de gènere, penso que s'ha de dir que sempre que sí, no? Cosa que després... Me l'he repetit moltes vegades, però penso que ha de ser positiu. Bueno, una mica també dir això, que dues coses vull dir. Una, que la idea del llibre és positiva, o sigui que ho hem despotricat de dalt a baix, però que la idea és que a partir d'ara que hi hagi un canvi, que serveixi per canviar les actituds, començant per les nostres, i una mica la sensibilitat, i per canviar, si va més enllà, doncs encara millor. I l'altra cosa, insistir en els agraïments, no?, a totes les persones que han col·laborat en el llibre, no diguem a la Laura i a la Isabel, que són bàsiques, i hi ha gent que no ha col·laborat en el llibre però que ens ha animat a fer-lo, o que està molt... O sigui, per exemple, totes les metgesses i metges apliquen ja la perspectiva de gènere en el seu dia a dia, i hi ha altra gent que també hi col·labora, les anima, i que no som úniques, no? Vull dir que estan molt recolzades. I també agrair als hospitals que ens han ajudat econòmicament. Poquet, jo crec, per el que hauríem de fer, però haig d'agrair-ho, de veritat, perquè sempre han dit que sí. O sigui... Sí, la veritat és que sí. Doncs ara toca agrair-vos a vosaltres i Laura, a tu també, per fer aquest llibre, molt interessant. Jo el recomano, elles no ho diuen, jo sí, ho podeu comprar ja per 22 euros, i per escollir com a un dels llocs de presentació del llibre al nostre espai, el col·lectiu Ronda. Moltes gràcies per ser aquí i gràcies per venir a tots els que esteu.